molts, hivern és sinònim d'esquí i d'snow. La Molina, aquí on som ara, és una de les estacions d'esquí on podem gaudir de la neu i, a més, amb el carnet jove tenim molts descomptes. Quin descompte feu amb el carnet jove, amb els forfets? Doncs fem un 10% de descompte en tots els forfets de dia durant la temporada d'hivern de 2012-2013. Hi ha més estacions d'esquí que col·laboren amb el carnet jove. Entre d'altres, Espot Esquí, Port Ainé, Port del Comte, Vall de Núria, Masella, Vallter 2000 i Les. Com us dieu? Anna. Anna. Dues Annes. I heu vingut amb el carnet jove avui? Sí, hem vingut amb el carnet jove. I què heu vingut a fer, a veure? Snow. Snowboard. Que us agrada més que esquiar? A mi sí, a mi m'agrada més. I en sabeu molt o què? Jo és la primera vegada que vinc. Creus que acabaràs molt per això? Sí, bastant. Aquí a l'escola d'esquí de la Molina, quins cursos feu? Bueno, aquí fem des de curs de setmana, estades escolars, tenim una escola base on hi ha una continuïtat, tenim una sèrie de nens d'aquí a la Cerdanya i de fora de la Cerdanya, classes particulars, en el carnet jove fem un 2x1. En una classe particular tenim l'opció d'incloure 2 persones, tant d'esquí alpí com de snowboard com de telemark. A mi que em fessis alguna classe m'aniria bé perquè no en sé massa d'esquiar. L'evolució és molt ràpida. Comencem en el pla, amb un no res, pujaràs al telecadira i baixarem la pista. L'escola d'esquí de la Molina no és l'única que ofereix un 2x1 del carnet jove en les seves classes. També ho fan 7 escoles més de l'Associació d'Escoles d'Esquí de Catalunya. Pels que no es conformen amb un dia d'esquí i volen allargar la seva estada, hi ha tot un seguit d'albergs de la xarxa nacional d'albergs socials de Catalunya propers a les estacions d'esquí que ofereixen descomptes amb el carnet jove. Entre ells, els de Vall de Núria, Planoles, Les, Salardú o la Seu. Bueno, estem a la mítica pista llarga, una pista amb història. Mig Catalunya s'ha iniciat aquí, també perquè és una estació molt familiar, molt propera a Barcelona. Jo em dic Marco, sóc un professor d'esquí alpino, treballo a l'escola d'esquí de la Molina i avui estic donant classe a la meva alumna. Hola, Inara. Hola, Inara. Dic Mireia, jo, però... Encantada. Què estàs aprenent avui? Bueno, doncs per perfeccionar el paral·lel elemental, com li diuen els professors. I això és bàsicament anar en paral·lel, no? Sí, anar en paral·lel i perfeccionar-lo, això m'han dit. He fet una pista aquí per veure com esquia l'alumne, nivell d'esquí. Sempre fem una pista de calentament o per veure com esquia l'alumne i anirem al monte. Tu has vingut amb el carnet jove? Sí, perquè crec que és una molt bona oportunitat pels joves per poder esquiar a un bon preu. I què t'agrada a tu d'aquesta estació? Doncs la gent, l'ambient, el lloc on està i que és molt fàcil venir amb el tren i amb serveis públics. Doncs anem a provar com surt això, no? Anem-hi. A només 4 quilòmetres de l'estació d'esquí de la Molina hi trobem l'alberg Mare de Déu de les Neus, un alberg amb molta història. Aquí a l'alberg, quins descomptes feu amb el carnet jove? En aquests moments fem un 10% de descompte amb l'estada, amb l'allotjament, amb el programa Escapa't de Neu i després tots els titulars que tenen el carnet jove i tenen el talonari fem un 2x1, vol dir que 2 persones en paga una amb el servei que facin. És un alberg molt gran aquest, quanta gent hi cap? 250 persones. Més de 70 habitacions. És un alberg que està pensat en un lloc de muntanya, amb moltes sales, espais per fer activitats, perquè tenim famílies, joves, grups, escoles, etc. I el fet de ser un lloc de muntanya i fred, hem de tindre equipament per poder fer tot el que faci falta, sales d'estar, de jocs. Quants anys teniu? Mi tio, 12. I teniu el carnet jove? Sí, tenim tots el carnet jove. Som universitaris i venim aquí. A què estudieu? És investigació privada. Res, les coses. Jo em dedico als cotxes i estic acabant ara, I l'Snow per què us agrada en especial? Els principiants jo trobo que és més senzill que l'esquí per començar i a l'esquí ho fa menys mal també, això també s'agraeix. Jo diguem que aquí sóc l'únic el profe de tots, no va passar res. Algú que hagi caigut bastant per aquí? Presente. Tu, com ho portes? De moment bastant bé. Surt car aquest esport o no? És car, però si tens en compte la llibertat que et permet estar per aquí les muntanyes i que no et tinguin controlat, com per les carreteres, per exemple, és perfecte, és ideal. I amb els descomptes del carnet jove encara més, suposo. Això s'agraeix molt, això. Genial, genial. A Club Elements Molina què feu exactament? Oferim descomptes pel carnet jove, sobretot utilitzem els packs 2x1 de lloguer de material tant d'esquí com de snow, cursos col·lectius també d'esquí o de snow i sortides nocturnes de raquetes de neu. I tu quan esquies, Xènia? Jo esquio poquet, molta feina. I això de les raquetes? Quan es tanquen les pistes, preparem el material, fem una petita informació i fem una sortida. Jo sé que ara mateix no toca fer la sortida, però creus que podria fer alguna cosa? Sí, podem buscar algun monitor i provem. Perfecte. Tu també t'apuntes a l'aventura de raquetes, oi? Sí, aviam com funciona. Mai m'has fet? És el primer cop? Sí, és el primer cop. He vingut a veure la neu i mira, m'he animat. I tens el carnet jove, tu? Sí. Per començar, el material que fem servir són les raquetes, que és el que portem als peus i als pals. Les raquetes, si ens hi fixem, aquí tenen unes ganivetes, que es diuen ganivetes que serveixen per clavar-se a la neu. El que ens permetrà la raqueta és
és caminar per la neu sense enfonsar-nos. Quanta estona dura l'excursió normalment? L'excursió dura entre posar-se el material, recollir el material i acabar 1 hora i mitja, més o menys. Què fa? Hola, estic estirant. Hem plegat ara i estirem una miqueta després de fer snowboard per estirar músculs i demà no tindrà agulletes. Com et dius? Em dic David. Quants anys té? 22. Què fas aquí a la Molina? Treballo aquí. De? Monitor de snowboard. I també esquies o només fas snowboard? Faig snowboard, esquí i a la nostra escola tenim esquí de fons també. Tu tens carnet jove? Sí, sí. I el fas servir? Sí, quan no estic aquí, a l'estiu normalment, cine sobretot. Tens el carnet jove? Tinc el carnet jove. Te l'has d'ensenyar? Sí. Home, no cal, no m'ho crec. Clar, tota la temporada tu vius aquí. Sí, durant tota la temporada. La Cerdanya és una vall que té de tot. Té serveis, té festa, té... No t'avorreixes? No t'avorreixes, impossible.